quart i encara queden 15-20 minutets i tindrem tres grups d'aquí de Lleida, la Ponent Dixi, la Ponent Big Band i el Punx Suspensius, i arrenquem a les 5 i quart. Gràcies. Doncs bona tarda, benvinguts i benvingudes. Aquesta tarda aquí a la plaça Sant Francesc arranque el tercer concert a l'eix comercial en benefici de la Marató de TV3. Aquest any recull fons per investigar les malalties sexuals i reproductives. Les socials també seria digne d'estudi, perquè mare de Déu senyor. Però bueno, recordem que les malalties sexuals i reproductives afecten a una de cada tres persones i el 70% d'aquestes són dones. Per tant, és molt important, abans de començar a investigar, trencar l'estigma i parlar-ne obertament. Així que nosaltres, des de Lleida, aportem el nostre granet de sorra, com cada any, gràcies a la col·laboració entre el Consell Comarcal del Segrià i l'Escola de Música L'Interpret, i oferirem aquest concert de tres grups joves de Lleida, la Ponent Dixi, la Ponent Big Band i Punts Suspensius, i estarem aquí fins a les 8 i quart, 8 i mitja, aproximadament, fent música. Recordem que teniu aquí davant una cistella per posar diners. Ha de ser amb efectiu, no patiu que no és negre, tot això es declara. Ja ens agradaria que poguéssiu fer donatius amb targeta de crèdit, però bueno, no tenim el suport de cap banc, som així de desgraciats. I així que, sense més dilacions, després ja farem els parlaments, que sí, David? Anem a arrencar amb la Ponent Dixi, un fort aplaudiment! I si no voleu aplaudir, no aplaudiu, feu-lo que us surti. Why not take a leap and just see?
Recordar que estem tocant aquí avui per recaudar diners per la Marató, així que teniu aquí una capsa, una cosa així estranya, on podeu ficar els diners que vulgueu. Recordem, només se pot pagar en efectiu, per desgràcia. I res, ara seguirem tocant una mica més de música. Moltes gràcies. Ah!
millions and half millions of cars singing on the back when the people with the beat on the Mississippi Mud. Knowing how we play it, goodness how it's made. All that music thrills me, boy, it nearly kills me. What a show, where they go, say it's really, really fast or really, really slow. Moltíssimes gràcies. Hem estat en el tope. Després, sí, per la marató de TV3 estem recollint aquí uns donatius amb aquesta funda de tambor. Recordeu, el gom metàl·lic, no tenim datàfono, la caixa no s'ha estirat i pues això, acceptem qualsevol donatiu des d'un cèntim fins a bitllets de 500 euros i si me doneu a mi els bitllets de 500 euros els guardaré jo, no ho digueu a ningú. Més coses. I ara tocarem una cançó Dixie Alemanya que es diu Bei mir bist du schön, com que la lletra en alemà ningú l'entén, li vaig dir a un amic que me la traduís i m'ha dit aquesta traducció. No sé si és gaire acertada, però bueno, algo farem, vale? Som-hi, Bei mir bist du schön. Thank you.
sit down on a white so sweet, so good, so bad. Gràcies. Som en Borneo Bay perquè ens falta un integrant del grup que està al tren encara, així que el següent tema que farem és Blue Skies. Molt bé. Coses del directe, nois. Moltes gràcies. Smiling at me, nothing but blue skies do I see. Thank you.
Gràcies. Recaudar diners per la marató.
Així que teniu aquí una caixeta molt bonica on podeu ficar els diners que vulgueu. I, bueno, recordeu que és tot per una causa solidària. Tindrem, recordem, tres concerts. Ara estem amb la ponent Dixie, després arrencarem amb la ponent Big Bang i acabarem amb els punts suspensius. I més sorpreses. You don't mean a thing. All you got to do is sing. Do a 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 do a. It makes no difference if it's sweet or hard. Just get that freedom, everything you got. You don't mean a thing if it ain't got that swing. Do a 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 do a. Moltíssimes gràcies. Dixie, encara no ha arribat l'Opachi, haurem d'allargar més, doncs ho sento. Recordem que és el concert anual que organitza l'intèrpret en col·laboració amb el Consell Comarcal en benefici de la Marató de TV3, que aquest any recapta fons per les malalties sexuals i reproductives, que recordem que afecten a una de cada tres persones i el 70% són dones. Així que escureu-vos les butxaques i aquí davant
amb aquest bonic parapeto que tenim que hi posa donatius de la Marató, tot el que recaptem se n'anirà íntegrament per la recerca de les malalties sexuals i reproductives. Nosaltres anem acabant amb la ponent Dixie i el següent grup que passarà per aquest escenari és la ponent Big Band. I ja per acabar ho rematarem amb els punts suspensius. Som-hi! Xenia Pérez, a la trompeta l'Enric, al trombó el Dani Noguero, a l'altra trompeta el David Cossiralls, al clarinet el Pau Ricard, al baix a la guitarra el Sergi Coll, a la bateria Joan Macià i al contrabaix Eloi Peralta. Moltes gràcies la ponent Dixie que ha inaugurat aquesta primera actuació del concert en benefici de la Marató. Un fort aplaudiment que anirà bé per calentar les mans, posar-les a les butxaques i escurar-vos les butxaques, que ja toqui. Nosaltres ara preparem el segon concert, que és de la ponent